Au, adeu, nens. Hola, mama, sóc la teva filla. Te'n recordes la que t'has deixat a l'escola un altre cop? Espera, Janeta. Mira, Violeta, ara seré la teva tutora. Et cuidaré. És la meva missió, la meva feina. I ara què farem? Et portaré al palau. Ara farem la maleta. Agafaràs un jersei ben gruixut. A l'hivern fa fred a casa de l'àvia. La Jana és una nena forta i espavilada que hagués preferit passar el Nadal amb la seva mare i no amb la seva àvia. Per cert, com li dius? Tiet? Oncle? Regis? No li dic de cap manera, fa pudor. L'últim cop que el vaig veure tenia 2 anys. La petita Violeta no s'hauria imaginat mai vivint al Palau de Versalles, i menys amb el seu oncle Regis. Rita i Lucafilms presenta 2 boniques històries que aborden amb delicadesa la gestió de les emocions entre els més petits de la casa. 2 joies de l'animació que us sorprendran i captivaran. La mama és pura pluja. 28 de gener als cinemes.